Sí, es parla molt de la federació, però jo, com a ciutadana alerta, diria que hi ha una part de la federació que és molt, molt, molt petitona en termes populars, no? En termes de persones que hi són al darrere. Per tant, no sé si ens hem de preocupar tant. Que el lema està decidit des de ja fa molt temps, que els responsables de la Via Catalana, que són l'Assemblea Nacional Catalana, van establir un lema que ha estat acceptat de manera molt, molt ampla i que nosaltres a Òmnium Cultural ens hi sentim del tot confortables i que tothom és convidat a participar a la Via Catalana. De la mateixa manera que l'any passat tothom era convidat a anar a la manifestació de l'11 de setembre, que tenia un lema molt clar, Catalunya, un nou estat a Europa, i que persones que encara no ho tenien del tot clar també hi van participar, doncs ara també. Tothom és convidat. Tothom és convidat? No tinc massa criteri, però jo recordo que la manifestació de l'11 de setembre de l'any passat el senyor Duran Lleida hi va anar i va ser molt espectacular perquè havia tingut un problema de mobilitat i malgrat això hi era. Per tant, a vegades fem més gros discrepàncies o matisos, que és normal que hi siguin. Estem en un procés importantíssim. Estem plantejant-nos que el futur de Catalunya ha de ser amb una relació diferent amb Espanya que la que havíem tingut fins ara, i que aquesta relació diferent passa, doncs, per la plena sobirania de Catalunya. És lògic que hi hagin matisos, que hi hagin expressions de ritmes diferents. Jo penso que ens hem d'escoltar els uns als altres, però l'important ara, de cara a l'11 de setembre, és que la cadena, la Via Catalana, sigui un èxit. No sé si crec que s'haurien de significar. Desitjo que signifiquin, ho desitjo ferventment. És clar, declaracions en favor del procés per part d'algunes grans entitats financeres que tenen una part molt important del seu negoci a Catalunya, que deuen la seva existència i el seu èxit econòmic haver rebut els estalvis, els dipòsits de molts ciutadans catalans, això seria fantàstic i cal apretar-los amablement en aquest sentit, sí. No, els clams a favor són molts més, entre altres coses perquè som un país de petites i mitjanes empreses que són moltes més. I a l'hora d'anar a votar, val el mateix el vot del petitíssim empresari, de l'autònom o del treballador assalariat que el del dirigent d'una gran entitat financera, eh? Per tant, les veus a favor són moltes més. Però és veritat que algunes veus, més que en contra, jo diria veus reticents, són veus influents i poderoses i això no podem evitar de veure-ho i de tenir-ho en compte i d'intentar d'insistir en això. Escolteu, que el vostre negoci sí que és a Espanya, però és aquí en gran part. I després, els ciutadans espanyols no són tan estúpids que si una entitat els hi dona unes bones condicions, preferiran un banc alemany o un banc francès abans que una institució només. No són tan racistes, sinó que busquen una entitat que els hi doni un bon servei. Segurament, ho veiem, no? Darrerament, que tenen més èxit aquelles formacions polítiques que fan formulacions més clares i més rotundes, en un sentit o en un altre. L'elector vol saber a qui vota i, per tant, els que fan giragonses o que tenen expressions massa ambigües, certament pot ser que tinguin menys èxit que els que fan expressions més rotundes i més clares. Sobretot quan el que s'està dirimint és una cosa molt clara, no?